Hola amics, sóc el lavabo del 26è Festival de Cinema de Terror de Molins de Rei. Què tal ha sentat el festival? Molt bé, jo m'ho he passat molt bé i veig que la gent també, està tothom molt content i hem patit una mica, A nivell personal, quins projectes tens? Doncs mira, jo estic dedicat ara pràcticament plenament al món del doblatge, estic ara doblant una pel·lícula de por, 1408, del John Cusack, que es va presentar al Festival de Sitges i és una feina que m'encanta i m'estic passant molt bé. Fas en Johnny Depp? També faig en Johnny Depp, exactament, i en Jim Carrey, ja que una mica de registre. Sí. No és molt de por, però bueno, aquesta... Sweeney Todd ja l'has doblat? Estem a punt. Ja hem fet el tràiler i ja estem a punt de... No et faran cantar, oi? No, esperem que ho faci algú que canti millor que jo. Molt bé. El director de cinema de terror neix o es fa? S'hi prova. El director de cinema de terror, sobretot si és d'una mena de festival amateur, és una mica per selecció natural, saps? El que li toca més pringar i que des del començament no li fa res, agafar rols i tal, doncs acaba sent el director. Vull dir que una miqueta la història d'aquí Molins de Rei ha anat així. La joventut catòlica, que he vist que hi ha un cartell aquí, ja ho sap el contingut obsè de les vostres pel·lícules que passeu. El sap perfectament. A més, és curiós perquè... Bé, com deia, hola amics, soc al Festival Internacional de Cinema Negre de Manresa. Sento repetir-me, però és el que hi ha. Aquest és el Cinema Atlàntida, on passaran la pel·lícula Michael Clayton. I aquí tenim el glamour i l'estora no exactament vermella. Davant del sotsdirector del Festival de Cinema Negre de Terrassa, de Manresa, de Manresa, potser. De Manresa, exactament. Sí. Què se sent al ser el sotsdirector? Bueno, I no ser, per exemple, el director? Bueno, el director és un pellazo, evidentment, perquè estàs obligat a fer totes les circumstàncies que t'importen un rave. En canvi, sent sotsdirector et permet coses que, bueno, tens més temps lliure, et pots dedicar més a la programació, a les pel·lícules, etc. Es lliga tant com diuen? No, què va. Això és un bulo. No es lliga, en absolut. Excepte a partir de les 6 de la matinada i depèn de l'estat etílic de la dona. També ets el culpable, m'han dit... Que estigui al teu costat. Perdona. Ets el culpable, m'han dit, que hi hagi una secció de Fantàstic també dins d'aquest... Sí, això ha sigut una imposició, perquè si bé sempre dient que el gènere fantàstic és un germanet del gènere negre, la veritat és que a mi m'encanta el gènere fantàstic i per tant no podia concebre un festival sense una secció de cinema fantàstic i terror i aquestes coses que tant ens agraden a tots els desviats. Quina és la teva pel·lícula preferida? Fantàstica, vaja. Que difícil. Blade Runner, Rec, jo què sé, hi ha tantes, no sé. No Rec aquesta que acaben de fer? Sí, i ja és una de les teves preferides? Sí, ho és. Francament és molt bona. És una pel·lícula molt real i que t'apropa molt l'angoixa i el terror real que pots veure quan realment et trobes amb un zombi davant teu. No, ja ens passa sovint, no? Sí. Que la passen aquí al festival, a mi no em gravis quan digui zombi. Exacte, la passen aquí al festival com ha dit el Toni, sí senyor. Hola, som a Lavabo d'Homes del Club de Moda Principal de Manresa, amb en Pedro Calleja, que és un dels membres del jurat. Què sents al ser membre del jurat? Quines sensacions experimentes? Pues experimento una sensación como de miedo, porque cuando eres jurado le tienes que dar el premio a uno y sabes que los otros te van a odiar, pero a muerte. Quins estudis s'ha de tenir per ser membre d'un jurat d'un festival prestigiós? Tienes que hacer como que... pues que tienes algo que ver con el cine, que has escrito sobre cine, que tienes alguna opinión divertida sobre alguna película. Tener un blog. No sé si ayuda para esto. Pero bueno, eso, sobre todo escribir de cine o haber hecho algún programa de televisión, o algún corto, algún videoclip, alguna peli porno como yo. ¿Qué le dirías a un joven friki que quiera triunfar en la vida? Que lo intente con todas sus fuerzas y que... no lo sé, igual dejando de ser freak es más fácil triunfar, pero tiene más gracia triunfar cuando eres freak. O sea que tengo posibilidades. Pues no lo sé, no te conozco mucho, pero igual tienes posibilidades. Gracias. Bendito seas. Muchas gracias. Gracias a ti. Acabo de decir de ladies, you know? Ladies. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Different types who wear a day coat. Jaume Espluga, el reporter d'Itxaratxer, una vegada més he vingut a Badalona, un lloc que em queda molt lluny de casa,
uns quants 2 quilòmetres per cobrir la inauguració dels Filmets i de fet també la clausura. Tot els Filmets, ho cobriré tot. Què passa? Ha valgut la pena venir, oi? Sí, ara ens han donat tots uns refresqueris, uns pastissets. Com la veus aquesta nova cosa que fan ara de repartir cervesa als festivals? Bé, però s'hauria de fer abans perquè tothom en desborratxa. Hot can be hot, simply teeming with sex. A gay divorcee who is that? It can be Oedipus Rex. M'han dit que ets membre del jurat. Has hagut de fer servir el membre per arribar a aquest càrrec? Evidentment, o sigui, no me'l vaig treure pas. Estàs content? En aquest moment estic una mica intrigat perquè no sé si em convidaran a sopar alguna cosa o si en plan sopir ja haurem de girar cua i sí. It might be a fight like you see on the screen, a swain getting slain. I què se sent al tenir a la Michelle Gené d'actriu? Me muero por conocerte, saber qué es lo que piensas, abrir todas tus puertas. No, però tu imagina't tenir la María Valverde, es más grande. També. Es más grande. Era la tercera pregunta que anava a fer. Es más grande. Michelle Gené es una chica como las otras y punto. Bueno, hombre, no digas esto que... No, estamos peleados y es posible que al final no salga en la película y tal, aunque se corten sus escenas. Quin és el teu secret per estar sempre perfecte? El secreto para estar siempre perfecto es Black Blue Moon. Sí, Blue Moon. Desafia la llei de la gravetat. Pues avui he ideat una manera de fer-me un tupé al triple de gran, tio. Ah, sí? Amb filferros? No. Amb una bona laca, això sí, amb laca Blue Moon. I en un trist tras ens ha passat una setmana. Sembla que fos ahir, quan vam venir a començar el festival. Ja s'ha acabat i ara me'n vaig a veure si em regalen un entrepà, que paga l'Ajuntament. ¿Qué te ha semblado el festival de Filmet? Fantástico, me ha encantado. ¿Sí? ¿Qué parte exactamente? Todas. Toda, ¿no? Sí. En resumen, toda. Sí, en general. Marta. Hola. ¿Tú eres infógrafa? Has ido a muchos festivales. Tenim aquí el mític Raimon dels de Xuscos. Què t'ha semblat la pel·lícula guanyadora? Una mica lenta, però bueno. Tothom té dret a guanyar. Quin mètode interpretatiu vas fer servir per interpretar l'Hombre Pene? Em vaig basar en el meu ídol, Wild Bill. Mandé? Wild Bill, que és un director i actor de pel·lícules porno de final dels 70 que suposo que va morir de sobredosis perquè ningú ha sabut mai res més. Acabes de dirigir El ataque del pene mutante. El ataque del pene mutante de l'espacio. Tu has fet els efectes especials espectaculars de la pel·lícula, pràcticament l'animació. Però bueno, fan gràcia. I aquest superefecte 3D, com l'heu aconseguit? Això és cosa d'ell. El 3D de la pel·lícula era un intent de... Era conceptualment, era molt graciós perquè era el penis ejaculant al públic i que el públic pogués veure el 3D com si fos. Però teníeu que haver tirat aigua en aquell moment, en el públic. No, però bueno... No, ja com ens posem a tirar coses, tirem bombes bales. Moltes gràcies. A tu, home. Exciting and new. Come aboard. We're expecting you and love. Life's sweetest reward. Let it flow. It floats back to you. Love boat. Soon we'll be making another run. Festivals de cinema, una experiència sempre fascinant.